sóc l'Esther Subirats, agent del Centre del Com de Zona Franca, i la meva funció consisteix en atendre les necessitats del nostre client intern i els temes administratius dels controls dels busos que presten servei al carrer. Si vols saber més, et convido al col·loqui TMB en femení, que es farà el proper dia 7 de març a l'estació de metro d'Universitat. T'esperem!